A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola, hola. Benvingudes a un nou capítol del Pisco Labs. Avui estem contentes perquè tornem a tenir una persona convidada, per tant, anem a provar la tecnologia si funciona bé la connexió. Bueno, que no, que la persona convidada la tenim avui a l'estudi. Ja feia temps que no estàvem així apretaditos. Doncs bé, doncs avui parlarem de cosetes culturals, de cosetes contemporànies, en plan cultius culturetes, que es fan al nostre territori. Que és el que més ens agrada, la veritat. Tot i que podem anar cada vegada menys coses de les que voldríem perquè la vida ens atropella. O perquè ens estem quedant viejos, segons parlàvem abans d'entrar. O com diu la nostra estimada Pérez Andaluza, no me da la vida o el no puc més. Exacte. El que sí que ens esperem que us doni la vida és per a donar-li el play i escoltar-nos. Poseu-vos una copeta de cava, que comencem. El Pisco Labis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. Bé, doncs avui ens acompanya l'Adrià Rot, barceloní de naixement i tarragoní d'adopció, que durant molts anys va fer de llibreter, programador cultural, molt implicat en la xarxa associativa cultural de Barcelona a Gràcia i al Raval, i ara forma part de l'associació Tarragona Crea, a Tarragona, on mirem de recolzar, programar i difondre projectes culturals donant veu i visibilitat als artistes locals. Molt bé, doncs. Hola, Adrià, com estàs? Hola, què tal? Encara estar amb vosaltres i en aquest projecte que teniu vosaltres, que per mi és des de que sé de vosaltres, dels més duraders en el temps aquí a Tarragona. Som uns viejuns. De 11 cap a 12 anys ja. És fort. Parlant de cultura aquí a Tarragona i tal, no sé què, per mi, pues, tota l'admiració i que feu una labor essencial i increïble, i en el que tothom, des de l'Associació Tarracocrea, que estem molt contents amb tot el tema de la cultura, molt superagraïts. Continuem en la lucha. Claro. Doncs moltes gràcies. I bueno, explica'ns una miqueta, per la gent que no sàpigui, què és Tarracocrea, o com sorgeix, què és el que feu, què és el que voleu fer. Vale. Tarracocrea és una associació cultural, sense ànim de lucre. Neix ara fa legalment 2 anys, no legalment fa 4. Sí. Vale. I neix de la inquietud de reivindicar i de crear i de difondre tot aquesta els projectes i la cultura que hi ha a Tarragona, de tot. Comencem des del principi. Tarragona està ple de talent, sí? I està ple de gent amb idees, amb projectes, amb no sé què, però que ens vam donar compte que no tenien un lloc on realitzar-les, un lloc on explicar els seus projectes, les seves idees, les seves propostes, i dintre d'això dic, bueno, però ens hem de juntar uns quants, a veure què fem. Com una plataforma de difusió. Com una plataforma de difusió. De fet, el primer projecte de Tarracocrea com a associació és crear a Instagram i a les redes socials una plataforma que en aquest cas és un perfil que es diu Agenda TGN, de la difusió de la cultura a Tarragona, de la petita base, les coses petites que passen més enllà de les agendes oficials o de les coses grans que ens passen. Que a més l'agenda de Tarragona, no, que nosaltres la seguim, és molt això, dona, que hi ha aquest cap de setmana a Tarragona, i a més hi ha coses que és això, no? Que l'agenda de l'Ajuntament no hi són, o cosetes que dius, ah, mira, o que et queden, coses que et queden amagades, no? I allí de seguida la trobes, sí. I coses que no saps què s'estan fent i dius, ostres, ens vam adonar d'una cosa, i això que et diu és veritat i és així, ens vam adonar d'una cosa, si a Tarragona som una ciutat suficientment mitjana o petita, perquè tots ens coneixem. Tots ens podem. Això té avantatges i inconvenients, potser. Bueno, tot el que tots ens coneixem. Llavors és molt fàcil per tothom, si estàs una mica implicat i t'ho busques una miqueta, d'estar al dia de que les coses que passen. O sigui que és veritat que avui en dia amb les xarxes socials i els maleïts, o no ho sé, els maleïts algoritmos, no? Per molt que
tu en aquest bar facis... Avui presento el meu recital de poemes en el bar X, saps? Ah. Ho publiques i no ho veu ningú, perquè estan totes preparades perquè paguis publicitat, perquè no sé què tal. Però hosta, tenim una... això no és Barcelona, que són 2 milions d'habitants, hosta, són poquets. Tenim l'oportunitat que, si ens comuniquem entre tots, podem fer força i ens podem ensamentar una miqueta tot, que és el que no passava a Tarragona. Clar. No, perquè... no dic perquè Tarragona és una ciutat morta, no? O això és la imatge no, és que no tenia... està morta, no, no és per res. Això és el que vull que reivindiqui. No és per res. I aquí reivindico la ciutat viva i la ciutat cultural a totes les generacions. Llavors, ara fa poc fèiem una enquesta per a les xarxes socials, no? Tu creus que Tarragona està morta? Sí, no? Creus que abans era millor? És ara millor? No sé què? I està tot bastant empatat. Mm. Hi ha gent que diu, sí, Tarragona era millor abans. Clar, però bueno, són gent gran. Correcte. I a lo millor els que diuen que Tarragona ara està... Era millor quan jo era joven. Sí, clar. Claro, sí, però, i els joves, no? Claro. Que és el que comentàvem abans d'entrar, no? Que l'Alba, que és la nostra companya del cultiu, és la més joveneta, que té una vida cultural completament diferent a la nostra vida cultural. Té una vida cultural de la gent jove espectacular, en ple iniciatives, ells mateixos formen els seus col·lectius, tenen una altra forma també d'oci, de disfrutar la vida, de fer cada setmana, no sé què. Hi ha una gent, hi ha coses fantàstiques. Mira, el cap de setmana passat hem tingut a la Confecciones Adel, bueno, el gimnàs artístic Adel, llavors hi ha una noia que fa moda i ha fet una passada de moda i ve una altra companya que cantava en directe allà. Llavors estan passant coses, no? I la gent jove continua a fer curses, es continua movent, tenim els Finger Beaters, Metal Hard, no sé què, tenim gent que fa hip-hop, tenim gent que fa trap, tenim gent que fa moltes coses molt interessants, fa exposicions, fa etcètera, etcètera. No? Dintre de nosaltres com a l'associació, el que intentem és... l'associació de senyores mayores, no? de gent gran, és la experiència que tenim, és intentar recolzar totes aquestes petites coses. El nostre objectiu real és intentar establir, a la mesura que es pugui, entre totes i tots, una xarxa de cultura de base a Tarragona. I a més potser també ampliar una mica... No, perquè ampliar com l'itinerari cultural, perquè normalment hi ha les coses que es fan al Museu d'Art Modern, les coses que es fan bueno, al... Vull dir que hi ha moltes... Et tallo ara mateix. Naturalment, l'itinerari és fora dels àmbits oficials. Clar. Naturalment. Mm-hmm. Perquè la cultura de base, l'Ajuntament, les administracions públiques, la Diputació Tarragona, sí, i els medis i els espais són tots fantàstics, estan molt bé. I es fan moltes coses, es fan però moltes hi ha coses, més coses fora de l'itinerari. Patrulli a tothom. Són accessibles. Si tu tens un projecte, una idea, vols plasmar, tens, no sé, X... Vés-hi perquè a Barcelona és més difícil que aquí, de debò. Mm. Aquí a Tarragona tothom es coneix, tu aniràs a l'antic ajuntament, sí, i et diran, sí, tinc data per tu, pots exposar, pots recitar, pots, etcètera, etcètera. Però el que ens falta, bueno, ens falta no, el que volem construir o el que volem recolzar és una escena més enllà de l'oficialitat, que és una cultura base, també està mal entès o ben entès com a l'underground, i perquè hi ha molta gent amb molt talent i moltes coses, i fan altres coses, i hi ha gent que... Hi ha persones i projectes que no volen saber res tampoc de l'administració local. L'administració local arriba fins on arriba, però de debò, l'art no pot anar amb l'oficialitat. Uh-huh. La cultura no pot anar sempre amb l'oficialitat, saps? I no tenim la idea de recolzar les coses perquè tothom es guanyi la vida amb això, no. Això és una quimera, això és una utopia, saps? Però que... La nostra idea és que tothom tingui l'oportunitat d'un espai on pugui presentar les seves idees, els seus pensaments, etcètera, etcètera. Sí? Més enllà del tema, del tema oficial. Perquè al final, igual que amb la música o amb la pintura, amb tot, ningú ha començat amb un contracte... Jo soc, no sé, jo ara faig trap, no sé. No? Jo no ho faig, però no ho sé. Clar. M'agrada així o així. Però faig rock, canto, tenim la noia... Aquest estiu hem descobert l'Andrea Grau. Va fer per les festes ara de Santa Tecla, uh-huh, el seu mix de Santa, sí, Tecla. Sí. Bueno, pues hòstia, vam anar al Passeig de les Palmeres a veure-la i tal. Bueno, és una cosa increïble, aquesta tia. T'agradarà més o menys, però l'energia, les ganes, tal, no sé què. Mm. Què passa? Que no tenen un lloc on està. Ningú ha començat amb un contacte amb Sony ni amb no sé qui. No, clar. Tothom ha començat tocant en un bar. Uh-huh. Tenim un altre tema. Aquest any, és un dels objectius d'aquest any de l'associació és la música i els tallers
pels artistes, compartir coneixement, compartir tècniques, compartir coneixements artístiques, i ah, se m'ha oblidat. Bueno, els estaves parlant de la importància tallers, de... Ah, no? I l'altra és exposicions. No pot ser... Bueno, no pot ser. No vull ser tan radical. Tenim una ciutat, una escola d'art disseny de Tarragona, a 12 quilòmetres de Reus n'hi ha una altra, a Tortosa n'hi ha una altra, gent formada, amb ganes, amb projectes, amb idees, la gent jove, que és la que, sí, que fa l'erupció i que fa aquelles coses boges, que no sé què, etc. I no tenen un lloc on anar a exposar. I no te dic una sala, que està l'Ajuntament, pues això ho dèiem, no? Sí. L'Ajuntament, estem... Hòstia, tenim ara el Centre Mèdul, que és fantàstic, sí, fa una feina estupenda, però no. Tothom ha començat. La primera expo la fas en el bar del Paco. Sí, i sí, la família, sí. I això no, aquesta cultura, vull dir, de base, no existeix, i és un dels objectius que, amb molt d'esforç, com feu vosaltres amb el podcast, intentem introduir, que canvi i crear. Bueno, crear al final. No? Sí. Clar. I bueno, també molt lligat amb això que deies de la cultura de l'underground, d'aquests nous itineraris, d'aquesta cultura de base, parla'ns de l'Off Sant Jordi, també, no? Que és un altre dels projectes. L'Off Sant Jordi és un dels projectes, és el que ara ve. Ara ve, perquè... No, aquí ningú se sorprèn, perquè tots els que ens seguiu ja sabeu que el Piscolabis es grava com tropecientos dies abans de que s'emeti, no passa res. No és en directo, eh? No és en directo, per tant... No hi guion, eh? El dia que ho gravem... Exacte, el dia que ho gravem potser ja podeu anar al perfil de Tàrraco Crea i trobareu ja tot. Exacte, el dia que surti el capítol ja segurament hi haurà tota la informació de l'Off Sant Jordi, podreu anar a la web del Tàrraco Crea o a les seves xarxes socials, que és @tarracocrea, no? Entenc, un site. No? Tenim un domini. Ah, mira, molt bé. Un domini barato. Sí, bueno, és el que hi ha. Sí, no, si no, ja lius amb els dominis. Sí, sí. Sí, no, volíem fer .cat. Bueno, és igual. No, ja. Pues .site, que ens el regalaven. Ja me'n regales. Pues venga. Bueno, amb alegria. I llavors podeu anar allà, i nosaltres també a les nostres xarxes socials també ficarem info sobre l'Off Sant Jordi, i ara explica'ns una miqueta què és el que... o com sorgeix l'idea de l'Off Sant Jordi. L'any passat hi vam anar... va ser molt xulo. Veus? Sí. Que amb poesies, no? Que hi havia més, hi havia... Van a la presentació del fanzine de la fèmina. De la nena, sí. Uh-huh. Sí. Tots li diem la fèmina. Sí, tots li diem la fèmina. Ja. Ara, a l'agenda del mòbil tinc fèmina. Sí, clar. Davant d'ella no li dic, però sí. Bueno, doncs l'hem dit ara aquí, en públic amb el podcast, en plan, saludem. És el segon Off Sant Jordi, vam començar l'Off Sant Jordi. L'Off Sant Jordi és una proposta des de l'Associació de les Lletres i la Literatura. És una proposta per parlar i reivindicar la literatura més enllà de la novetat editorial, comercial i capitalista, és a dir, del Sant Jordi, que és el que s'ha convertit, no? I llavors que sembla ser, no? Si seguim aquesta línia del capitalisme i de la naturalitat editorial, que si no tens un llibre nou no formes part del Sant Jordi, ni de la literatura, ni tens res que dir. Quan realment a l'origen del Sant Jordi és el dia del llibre de la literatura, no? I llavors això, pues, una vegada més, i el que intentem és que donar veu i difondre i juntar-nos totes i tots en una jornada literària, alternativa, més enllà de la novetat editorial, i que englobi tot aquest món de literatura que hi ha més enllà, que Tarragona és molt rica. I parlem de poesia, d'autors editats, de petites editorials, i de sobretot, i nosaltres, i bueno, jo personalment, que és el que faig incisió aquí, dels fanzines, l'autoedició i la il·lustració, que és el que més ens agrada. Llavors, què hi haurà en aquest Off Sant Jordi? Igual que la primera edició, en aquesta segona edició, espero que avui que se senti això ja estiguem, tinguem els permisos i tal, i vam fer, la primera edició va ser en un espai privat, espai privat, amb accés a tothom, accés obert per suposat, i aquest any la intenció és fer un accés públic directe al carrer i sense restriccions. Què trobaràs? Doncs pues això, trobaràs presentacions, coneixeràs autors i autores de quilòmetre zero, s'ha de dir així, d'aquí del territori, coneixeràs editorials independents del territori, que vindran, faran les seves presentacions, faran les seves xerrades, i sempre, bueno,
amb molta incisió i amb molta importància a la poesia. Per nosaltres la poesia és el capdalt de la literatura. Llavors hi haurà recitals poètics i després tindrem aquesta fórmula que en portem nosaltres des de Barcelona també, o que avui en dia és molt comuna, que són els poetry slams, els combats de poetes. Ah. Els combats de poetes són molt guais. Cari, no és un... Eh? No, ens estava avisant, que queden 5 minuts. No és un combat, no és com els combats de hip-hop o de rap, no és tot no sé què, sinó simplement és un exercici d'arts escèniques amb poesia per intentar fer-la més divertida i apropar la poesia a la gent. Llavors tots els poetes tenen 3 minuts per pujar a l'escenari i fer el seu text i han de fer una mica les escèniques i moure's una miqueta tal, i la gent vota i vas passant semifinals i es vota qui és la millor poesia. Que divertit, eh? Moltes ganes de veure-ho. Això és molt xulo, és molt divertit, està obert a tothom es pot apuntar, tothom pot vindre amb la seva poesia, amb la seva proposta i tal. Aquest any incluirem també tallers per famílies i per adults i xerrades, perquè tenim l'associació funciona per és un incís, funciona per comissions de treball. Llavors cada activitat que fem, ja fem comissions de treball, som 226 sòcies, qui vol participar, qui vol aportar. Vale? Doncs a Sant Jordi tenim a l'Helena, a la fèmina, vale? I tenim a la Laura Lozano, que és l'altra gran fanzinera barcelonina que vivim a Reus, però amb molta implicació aquí a Tarragona, i estem qüestionant això. I llavors tenim tallers de fanzines per famílies, per adults, tindrem tallers de collage, això és assegurat, i xerrades, una xerrada molt interessant sobre els orígens del fanzine, que són i orígenes, però ens remuntem molt enrere. Ai, que xulo. Pues ara ja sí que hem d'anar tallant. Molt guai, molt interessant. Moltes gràcies per venir. Recordeu seguir-los a @tarracocrea. I també a Agenda... @agendatarragona. Agenda TGN. Agenda TGN. I no res, pues moltes gràcies per haver vingut. I res, pues, fins aquí el nostre programa d'avui. Pots apuntar. Pots fer un incís? Si algú ens escolta... Que està interessat. És un comunicat oficial. No és de la ETA, eh? Vale? Bueno, aviam, no. Per favor. Gent, persones, empresaris, petits empresaris de Tarragona. Sisplau, recolzeu la cultura, recolzeu programes com aquest, recolzeu associacions com a Tarragona. Sí, ajudeu, no costa res patrocinar, 50, 100 euros al mes, el que sigui. Ajudeu a la gent. Fem això que tothom, els TTV, som Tarragona tota la vida, és que Tarragona, sí, Tarragona, però després aquí estem tots luchant i posant el nostre esforç, el nostre temps i la nostra pasta. Ostres, no demanem subvencions a l'Ajuntament, no sé què, ostres, però de debò, el sector privat, empresaris, tal, no sé què, criptobros, hòstia, que això és tan guai. Poseu-nos aquí uns algos, sí? Ajudeu, us posarem, us farem un segell de qualitat de que recolzeu la cultura i sou l'hòstia, però necessitem, a part de l'Ajuntament, no sé què, que el sector privat, sisplau, ens foteu una mà i ens recolzeu d'alguna manera. El tècnic no sé si té uns aplausos preparats, eh? Però... No, broma. I el tècnic talles que li facin un contracte, sisplau, de qualitat, espero que li pagui les hores que toquen, etcètera. I si està Navidad, 14 pagues, eh? Sí o no? Sí, sí. Bueno, doncs bé, nosaltres som... Tanquem, no? Perquè a més, queden pocs segons. Tanquem, música, va, tanquem. Nosaltres som l'Alba, la Rosa, el Gavino, la Maria, la Guiomar, som l'equip del Cultius Culturals, i ens podeu seguir a les nostres xarxes a la web de cultiusculturals.cat. Moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona i al nostre tècnic d'avui, el Dani. I ja podem ficar la música. Fins la propera. Fins la propera. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'app de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.